Sovint, els principals dirigents polítics ens parlen d'austeritat a l'hora d'invertir en serveis públics, entre ells l'educació pública. Però al País Valencià tenim una bona mostra que això no és així. Sols hi ha que mirar els últims anys del govern del PP. Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra esforça creixent. Les molles volen al vent. Diuen, si no et donen, pren. No és de lladres dir amén. Quan la suor del que fem no eixuga el que rebem, mullant d'or el qui ens la pren. Este es un aeropuerto para las personas. Cualquier ciudadano que lo desee podrá visitar esta terminal o caminar por las pistas de aterrizaje, algo que evidentemente no podrían hacer si fueran a despegar o a aterrizar aviones. Però què passa amb l'educació pública i de més serveis públics de primera necessitat? No hi haurà més solució que aprofitar l'ocasió i allò que es diu amb passió. En el pròxim capítol tractarem aquest tema amb més deteniment, oferint dades i percentatges i les greus conseqüències que pot patir l'ensenyament públic. Ja volem el pa sencer, vostra raó es va